Hola, sóc la Júlia Vergara-Ler, cap de la línia de coronavirus zoonòtics a l'IRTA CRESA. El CRESA és el centre de recerca en sanitat animal i, com a tal, un dels principals interessos és estudiar malalties infeccioses que afecten a diferents animals. Però també una part molt important de la nostra investigació és estudiar les malalties zoonòtiques, és a dir, aquelles que passen dels animals a les persones. I aquí és on el meu grup de recerca juga un paper molt important. De fet, des del 2015 que estudiem els coronavirus que tenen un origen zoonòtic o que es transmeten a partir dels animals. El que fem, doncs, és desenvolupar models tant in vitro, és a dir, cultius cel·lulars, com altres models més tecnificats, més nous, com són els organoides, però també en models animals, i provar aquests fàrmacs i aquestes vacunes, que després ens permetran utilitzar-los a les persones, en els pacients que pateixen aquestes malalties. Jo vaig voler ser veterinària des que tinc ús de raó. M'encantaven els animals i m'encanten. Vaig tenir una professora a l'institut que em va transmetre la seva passió per la biologia i per la investigació, que és la Janet Reid, i aquí va començar el meu camí cap a aquest món tan apassionant. I a mitja carrera vaig tenir un fet personal, que va ser la mort d'un amic per càncer, i aquí és on vaig decidir ja finalment que volia dedicar la meva vida professional a la investigació i a trobar cura a les malalties. Ja tenia realment interioritzat el tema d'una salut, amb aquesta sinergia entre salut humana, animal, aquesta interacció que tenim, perquè al final no s'entén la sanitat animal sense la humana i al revés, i sense la salut mediambiental.